mejores, más adaptados a los perfiles que van variando a lo largo de los años en los diferentes puntos del planeta. Los principios, en la declaración, decir en 2 minutos que ha sido muy participativa, es decir, esto es el producto de 3 días de trabajo, de grupos de trabajo que han ido analizando con una guía los temas de metodología, los temas de los equipos de trabajo, los temas de las relaciones externas, la gestión, es decir, ha sido un abordaje intenso y amplio, sobre todo los programas de tratamiento. Las conclusiones que os haremos llegar se sustentan en unos principios. Primero, las comunidades terapéuticas se definen como comprometidas con las personas. Comunidades terapéuticas que apuestan por una innovación constante, producto de una evaluación continua basada en las evidencias científicas. Las comunidades terapéuticas, así como todos los programas de tratamiento, han de ser participativos, han de unir el esfuerzo de muchos, de la sociedad civil, de las entidades públicas, de la sociedad en general, de los sistemas educativos, de los sistemas sanitarios, etc. Además, se define como ampliamente democrática y garante de los derechos humanos recogidos en la Declaración Internacional de Derechos Humanos. Asimismo, todas las, como conclusiones, os leeré porque no os voy a describir las 3 páginas, como conclusiones, deciros que esta declaración reafirma el compromiso del movimiento de las comunidades terapéuticas en servir a las poblaciones y a las personas adictas, entre ellos los adictos a drogas, pero también adictos a otras adicciones, y sus redes sociales, no solo a aquellas personas afectadas, sino a sus redes sociales y familiares alrededor del mundo, con el objetivo de, a través del tratamiento, restaurar sus esperanzas, su dignidad y su bienestar y salud personal. Eso sería el resumen de la declaración de Mallorca a 3 de diciembre de 2016, aprobada a las 11 horas, hace 10 minutos. Muchas gracias. Después abierto vuestras preguntas, però mejor que... No? Sí, no? Sí. Bueno, jo voldria dir un parell de coses. Primera, agrair a tots vosaltres la presència diària d'aquests dies. No és fàcil, ara bé, vos hem sentit molt acompanyat per vosaltres i l'esforç que heu fet els vostres medis per donar a conèixer la realitat de la nostra feina. Això el primer de tot. Segon, és impressionant que persones des d'Austràlia a Nepal, des dels Estats Units a Argentina o Colòmbia o qualsevol país d'Europa, amb cultures tan diverses, tan distintes, arribar, fruit d'una metodologia sèria, pensada i treballada, a unes conclusions com les que hem arribat. Dic cultures distintes, però tenim un objectiu comú, i és la persona que està en deficiència, amb addicció, qualsevol tipus d'addicció. I per tant, al mateix temps que unir distints grups amb distintes cultures suposa un esforç, però suposa un enriquiment. I ha estat possible que durant aquests dies aquí a Mallorca aquest enriquiment ha estat molt més gros perquè l'esforç de tothom també hi ha estat. És vera que un institut com hem fet
marcarà les línies de les comunitats terapèutiques de tot el món. Jo ara fa un moment estava parlant sobre el president de la Federació Brasileira, són 2.000 comunitats terapèutiques al Brasil. I etc. No? Però dic perquè fa uns moments parlava amb ell. No? És molta de gent que s'acueix a la necessitat de trobar una sortida en el seu problema. I clar, les comunitats terapèutiques tenen aquesta possibilitat, però que estiguem units i treballem units i ens enriquisquem, perquè al cap i la fi tots nosaltres sabem per experiència que en moments durs, moments difícils, dificultat a nivell intern perquè no és fàcil una persona que se recuperi, però a nivell extern perquè moltes vegades això no se vol. I per tant, quan jo vos agraeix en els medis perquè ajudeu moltíssim en aquesta realitat. Per tant, jo en principi no vull dir res més, sinó expressar la gran alegria que, volguem o no volguem, són molts dies de preparació, preocupació perquè les coses vagin bé, i en el final, quan veus que tothom, per un motiu i per l'altre, estaven supercontents, per nosaltres ha suposat una gran alegria. Si voleu fer qualque pregunta a nivell tècnic. También le pediría a Luis Moronato, que preside Proyecto Hombre a nivel nacional, que dijera algunas palabras. Bueno, yo simplemente resaltar que el lugar que ocupa la Asociación Proyecto Hombre de España y Proyecto Hombre de Baleares en el mundo de la drogodependencia se ha visto afianzada cuando el año pasado, en el 2015, en el Congreso Europeo de Málaga, la Federación Mundial de Comunidades Terapéuticas nos lanzó el reto de organizar un instituto que se organiza aproximadamente cada 10 años, de ahí la importancia que tiene esta reflexión, esta discusión y estas conclusiones, y que bueno, es un indicador del referente mundial que es la Asociación Proyecto Hombre y los centros de Proyecto Hombre en la actualidad. Sin lugar a dudas se ha dado respuesta a estas expectativas, nos lo demuestran estos días de trabajo extensivo que se ha llevado aquí en Palma de Mallorca, el trabajo previo que se ha desarrollado tanto por el equipo profesional contratado y voluntariado de aquí de Palma de Mallorca y de la Asociación Proyecto Hombre, y desde ahí nosotros estamos muy tranquilos y muy orgullosos de haber seguido manteniendo ese nivel de referencia mundial en el ámbito de las adicciones. Nada más. Pasamos a la pregunta. Sí, a nivel de conclusiones, a ver cómo planteamos. Sí. Cap on va la cura de l'addicció? És a dir, heu trobat noves fórmules o rompen l'anterior? No sé si m'ho he explicat. Sí, jo intentaré... Sí, jo crec que sí. Bueno, giraré al castellano. Tú girar al castellano, vale. No, si quiere hablar en mallorquín, sí. Te sigo. Vale. No se rompe lo anterior. De fet, la comunitat terapèutica, com a servei e instrument, continua sent vàlid, molt vàlid, per al tractament de les addiccions, el propi model. No només a les addiccions de drogues, sinó a altres addiccions. Sí? Què passa? Que aquest model, lògicament, amb els anys, els 60 anys d'història que té, que contínuament ha anat evolucionant, a unes parts més que a unes altres. Espanya, per exemple, és un dels puestos, en concret de l'associació Proyecto Homo i aquí en concret, en el que ha evolucionat aquest model, però no teant-lo, sinó afegint altres programes. Continuam amb el tractament de comunitat terapèutica, continuam amb el que dèiem programa base per heroïnòmans, etc. Continuam amb aquest. Però afegim altres programes complementaris, més diversos, amb una part de reinserció, amb una part ambulatòria, amb una part de centre de dia, etc. En aquesta declaració el que es diu és, mireu, ens reafirmam en la utilitat de les comunitats terapèutiques com a model biopsicosocial de tractament adequat i ho constaten les evolucions a tot el món.
però no ens hem de dormir, hem de continuar evolucionant, marcant línies d'innovació en els aspectes de les noves realitats, les noves drogues que surten, els nous perfils, els nous nivells de deteriorament que n'hi ha, no tan sols majors, sinó també menors. Això provoca adaptacions de comunitats a vegades menys exigents, a vegades més curtes, etc. En aquesta línia ens reafirmem que és útil, però hem de continuar innovant. Les comunitats terapèutiques tenen una història de 60 anys, com nosaltres encara ara mateix. M'agradaria saber, o abans si ens poden donar a conèixer, durant aquests 60 anys d'evolució, canvi constant, noves incorporacions de substàncies, altres que s'han anat pescanyir, afortunadament, què és el que ha marcat la tendència de constància? Durant aquests 60 anys, vostès què han vist? Què és el constant i el important cap allà on s'ha d'anar sempre? Sí. És curiós que l'instrument més important terapèutic de la comunitat terapèutica és la mateixa comunitat terapèutica. Clar, això suposa que se pot mantenir uns valors fonamentals o se poden perdre. Per exemple, una persona que està ficada dins el món de la drogodependència amb facilitat és manipuladora i mentidera. Claro, treballar l'honestitat sempre, en tot el que això suposa, és clau. Sigui a través d'un mètode o a través de l'altre. Per exemple, una persona, quan ve a comunitat, normalment 2 anys de vida molt castigada. Molt castigada i, per tant, aquesta persona treballar no només és present i la conducta del moment, sinó treballar el passat, perquè no visqui constantment amb un sentit de culpa, sinó que afronti la realitat del passat, però per viure el present i crear el futur, se pot fer de distintes maneres. Se pot emplear distints mètodes, i a la llarga d'aquest temps hem empleat distints mètodes, que els podrien dir, però no és per què, si un grup històric, si un grup tal. Però, per exemple, treballar les mateixes coses és fonamental, perquè és la persona que té una història que ha estat molt dura i, per tant, és important que surti amb força suficient per no viure del passat, sinó que reconegui el passat, el treball per viure profundament el present en llibertat i en vida. No? Per tant, clar, la comunitat terapèutica nosaltres tenim molt clar que els valors claus se mantenen. El mètode és la comunitat, però a dins el mètode de la comunitat hi ha molt de mètodes que podem anar canviant per treballar precisament el mateix. Perquè la persona segueix sent la mateixa, amb un tipus d'addicció o l'altre tipus d'addicció. Però, clar, arribar en el cor profund de la persona per fer aquest canvi, aquest procés de creixement, això és la clau, no? I a la llarga d'aquest temps, clar, te trobes, per exemple, en comunitats terapèutiques que reafirmen molt, suposem, certs instruments que altres llocs no els empleen, com pot ser instruments de ioga, com pot ser d'un cert tipus d'espiritualitat, altres llocs no s'empleen, però l'important és s'empleen perquè aquesta persona creixi com a persona i deixi l'addicció, això és clar. I ara us he xerrat d'aquests valors que s'han d'introduir a les persones que han de fer aquest esforç per sortir d'aquesta situació que estan visquent, però també m'agradaria saber també a nivell de factors externs i de substàncies que s'han treballat durant aquests 60 anys de feina en comunitat, que és la constant també que han trobat. Aquesta constant interna de feina, de treballar amb els valors d'aquestes persones per recuperar-los, i ara aquesta constant externa de substàncies que pot ser sí que han tingut aquella prevalència durant aquest temps, que és el que més heu pogut veure que efectivament s'anà mantenint i per tant és
el que realment la gent no ha de perdre mai de vista perquè pot suposar un problema. L'alcohol, m'imagino, deu ser, no? Sí. No, és igual, és igual. Bueno, constante i prevalència. La prevalència d'una droga més usada o no més usada ja ho sabem tots, com poden fer curves, com l'heroïna en els anys 70, 80, 90, després descendeix, no desapareix mai, després li guanya la cocaïna, ara la cocaïna pareix que s'estabilitza, faig un resum superràpid. La constant sempre ha estat l'alcohol, ha estat el haixís, ha estat el tabac. Després les altres ha estat l'abús de medicament. També tot el tema d'alerta en l'abús dels medicaments legals, barbitúrics, els hipnosedants, els relaxants, etc. Com sempre dèiem, alerta de passar d'un ús orientat medicament a un abús que pot dur a complicacions posteriors, inclús a derivacions a altres qüestions. Aquestes serien les constants. Jo volia afegir, si me permeteu, en un segon, una idea del valor de la comunitat que ha dit en Tomeu, que és, i això sense entrar en rotllos psicoterapèutics, no? Però sí que donar qualque base, mireu, la potència que té un tractament, perquè no hem de confondre, en comunitat se fa un treball individualitzat, encara que se sigui en comunitat, no és aspirina para todos, és a dir, en Víctor treballa el que ha de treballar en Víctor, jo tal, però el mètode és que a part del treball individual, terapeuta, usuari, client, el que diguem, tots sabem que en psicoteràpia que el poder d'un grup conduït per un terapeuta és major que la relació que estableix un a un. Per què? Perquè a més de la relació que tenen amb el terapeuta, la força del grup, un grup conduït, evidentment, té per qüestions d'autoajuda, per qüestions de referències, etc. Doncs imagineu-vos, si aquest grup és una comunitat, el propi model, o és un grup de grups, la pròpia relació, la socialització, les pressions en positius de grup, les referències de persones que duen més temps en el tractament, etc., podríem fer un llistat superllarg, fan que la comunitat terapèutica sigui un mètode efectiu. Sí, un comentario del... Hay una situación que sí ha cambiado en estos años y es la visibilidad del problema de las adicciones. En los años 80 y en los años 90 era visible el perfil del toxicómano, el politoxicómano, como sustancia de consumo la heroína, el tema del VIH-Sida, el tema de delincuencia. Y esa situación no se está dando ahora mismo. No existe ni visibilidad ni conciencia de que existe problema. Y eso en sí mismo es un grave problema, porque el consumo de la sustancia se incrementa conforme haya menos conciencia de riesgo y de consecuencia que tiene ese consumo. Entonces, si no existe conciencia del riesgo que tiene el consumo de la sustancia, este consumo va a aumentar. Y es lo que está ocurriendo. Es lo que está ocurriendo con el tema del alcohol, es lo que está ocurriendo con el tema del cannabis y es lo que está ocurriendo con el uso de las TIC, teléfono móvil, internet, etcétera, etcétera. Entonces, eso es un cambio radical y que somos las entidades y la administración la que tenemos que visibilizar esa situación, porque ya los consumidores no lo hacen, pero es una realidad y una realidad creciente, muy creciente. Ahora mismo se atienden muchas más personas que hace 25 o 30 años y somos nosotros las entidades las que tenemos que alzar la voz y visibilizar esta situación. Muy bien. Bueno, y Os enviamos por correo electrónico. La Lo habéis escrito, ¿no? Vuestro correo. Os la mandamos, dejadnos Sí. media horita para acabar de traducirla. Está aprobada, ¿eh? Está aprobada. Está aprobada, pero está en inglés, ¿no?